estimat vaig perdre amb l'últim adéu. Si trobes un lladre, els vents et prendrà, però un fals amor et pot enterrar. I la teva tomba pols et tornarà, ni en un pobre noia no pots confiar. Et faran carícies i besos de mel, dient més mentides que estrelles i el cel. Per tant veniu noia, i escolteu espert, posant l'esperança en uns salts de verd. S'assequen les fulles, moren les arrels, sereu oblidada, no sabent per què, el del vell és molt quim, cobert per la neu. El cau era un lloc magnífic que et donava en aquells anys importants una sensació de llibertat increïble, val? Un lloc que tenia un punt anàrquic, que era el que li donava la seva gràcia, val? Un lloc de companyonia entre tota la gent que hi anàvem i que et feia sentir-te d'un grup. Aquest agrupament era un agrupament escolta i ens consideràvem escoltes o volíem ser escoltes, que és una organització que es va crear a Anglaterra, al Baden-Powell, i es tractava d'assolir superar-se. Al principi vam treballar els valors de l'escoltisme, que es coneix tota Europa, suposo, i sobretot, molt important, la coeducació, que en aquella època no hi havia grups que es fes. I nosaltres ja ho vam portar endavant amb els nois i noies que s'apuntaven al cau. I una altra cosa molt important érem uns adelantats ecològics o ecologistes i després érem uns lluitadors per la terra que te mueres. I això crec que és important de dir. I seguíem els ensenyaments escoltes. Per això estàvem tots molt motivats ja des de ben jovenets, que havíem d'aconseguir demostrar que fèiem superació personal, tallar arbres, fer un pont en fusta, amb troncs, ja ens en recordem. I tot era superació personal i tothom es motivava per aprendre coses. Sé que recordo que vam fer una ràdio de galena per escoltar ràdio, no? Recordo que vam fer desmuntar un motor i tornar-lo a muntar i que funcionés. Dalt del tren, tots anem-hi, dalt del tren, tots anem-hi, dalt del tren, tots anem-hi, hi ha lloc per tota la gent, dalt del tren, tots anem-hi, dalt del tren, tots anem-hi, dalt del tren, tots anem-hi, hi ha lloc per tota la gent. Ja sento el tren que xiula, s'apropa pel revolt. Mireu-lo com fumeja, corre tan rebent com pot. Dalt del tren, tots anem-hi, dalt del tren, tots anem-hi, dalt del tren, tots anem-hi, hi ha lloc per tota la gent. Dalt del tren, tots anem-hi, dalt del tren, tots anem-hi, dalt del tren. Vaig començar a anar al cau a Estol amb 7 anys i ara vaig a Llops. I
El que fem el cau és fer activitats, quedar amb els altres esplais, anar als altres caus i fer excursions. Jo vaig començar a anar al cau amb 7 anys, igual que la meva germana, i vaig començar a estar. I ara estic al meu segon any de llops i tinc 10 anys. Jo també anava de petita al cau, com elles. Després vaig ser cap i també vaig fer molts anys d'intendència. I jo vaig començar quan tenia 15 a la secció, que llavors anàvem amb la secció amb les patrulles, i després al clan, però de seguida vaig ser també, com la Cira, responsable cap dels llobatons, que dèiem llavors, amb l'Àngel, amb la Lluïsa i amb el Lluís. Porto el cau des que vaig entrar-hi amb 6 anys fins ara que fa 2 anys que soc cap. Per mi el cau, a part de ser un lloc que m'estimo infinitament, sempre ha sigut un espai on m'he sentit molt còmoda i molt segura per poder expressar la meva opinió i per ser jo mateixa. A més, considero que és un lloc on he adquirit un munt de valors que ara tinc l'oportunitat com a cap de transmetre a totes les infants. Que el cau és una eina brutal per formar persones a través de l'educació en el lleure. A més, en el cau pots arribar a connectar molt amb la natura a través de les excursions i els campaments i les sortides que fem a la muntanya, i això és una cosa que t'ajuda també a connectar molt amb tu mateix. A part, és un espai on coneixes a moltíssima gent, no només de dins del cau, sinó també d'altres caus. Si hagués de definir el cau amb una paraula seria família, ja que és com la meva segona xarxa de suport i és un espai on sé que puc equivocar-me, on sé que em frustraré, però on sé que sempre m'ajudaran a seguir endavant i on sé que seguiré aprenent fins al dia que marxi. Si complim 60 anys és perquè alguna cosa s'ha fet bé, no? I alguna cosa s'està fent molt bé, també. Així que me n'alegro molt que aquest relleu hagi anat passant de generació en generació i hagi millorat. I jo el futur del cau el veig seguint endavant i seguint sumant espelmes. La veritat és que crec que és una entitat que fa una funció molt bona i molt necessària últimament, i no només és la connexió amb la natura, sinó la connexió entre nosaltres mateixos més enllà d'una pantalla. Doncs vaig ser nen, preadolescent, adolescent, postadolescent, i crec que vaig acabar sent adult, crec. El cau per mi és com els fonaments d'una construcció, una cosa que no es veu però que és indispensable. Una mica lluny perquè ara no fa un temps que no visc a Cerdanyola, però tal com va el món el veig tan necessari com l'any 65 o encara més. Començar com membre de la unitat de secció, vaig estar després al clan, vaig ser cap d'estol, de llop, de secció, de clan, vaig ser responsable durant un temps de l'agrupament i després vaig ser una de les mares que va portar els seus fills al cau. El cau va representar per mi, quan vaig començar, descobriment d'una altra forma de grup, en el qual s'intentava potenciar que cada un dels seus membres fos una persona autosuficient, però alhora coordinat i cohesionat amb la resta del grup per obtenir o per aconseguir una fita comú. Més que mai és important que hi hagi grups on continuïn treballant els aspectes
de grup en comunitat, d'ajudar-se uns als altres, no? Per intentar, no, enfortir aquesta societat cada vegada més necessitada de persones que estiguin pendents d'altres persones. Vella xiruca, quantes hores passades, quanta alegria fa reviure el meu cor, quantes cançons al teu bon pas foren cantades, no em resta cap record. Pujant les muntanyes blanques de neu, fent ruta vers el cel blau, m'has fet descobrir la joia del bon Déu i assaborir la pau. Vella xiruca, quantes hores passades, quanta alegria fa reviure el meu cor, quantes cançons al teu bon pas foren cantades, no em resta cap record. Doncs el cau per mi és un espai de llibertat, de construcció de les persones que serem després quan siguem adultes i de tenir com molt de pensament crític, no? I de respecte per tothom i per la natura. És com una petita illa en aquest món en el que vivim a dia d'avui. Per mi el cau és un espai d'intercanvi de valors que després aquests valors de cooperació, de solidaritat, també d'autonomia personal i tot plegat com ho posa en comú amb les altres persones i hi ha un creixement personal important. Per mi el cau és un lloc on vas a gaudir i a fer noves amistats. I per mi el cau és com la meva germana, un lloc on vas a gaudir i a fer noves amistats, i també és un lloc on vas a aprendre coses i a estimar el nostre país. I després crec que em va integrar molt en el poble, estic segura. M'encantaven les acampades, quan feien focs a la nit i tots ens posàvem a la vora i cantàvem cançons i... Bueno, era molta germanor i era una cosa... I el que ha dit ell abans, uns valors, m'explico, tu treballaves amb els nanos en uns valors que poder ara trobes que estàs fora de lloc, no? Però com que estem fora de lloc uns quants amb moltes coses ja no... Així anàvem, no? O sigui, tot a base de compromisos i responsabilitats. Per això després, quan ens anàvem fent grans, agafaven compromisos més importants, com ser cap d'estol, cap de secció, o bé col·laborar en el clan, que són els més grans, no? Col·laborar en coses que ja eren més importants, orientats o bé a la societat, o bé al poble, o bé a alguna campanya que es fes de coses nacionals, i havien col·laborat en moltes coses, això. L'agrupament Escolta Pau Casals era això. Per mi el cau ha sigut moltes coses. De petita era un refugi, un lloc on em sentia segura, però també va suposar durant diverses èpoques un espai d'aprenentatge, on enfrontar-me a situacions més aviat difícils i aprendre a superar-me a mi mateixa també. I com a CAP ha suposat un projecte molt esperançador i una oportunitat de poder aportar el meu granet de sorra a un espai que realment crec que és molt positiu, socialment parlant. Si he de definir el cau en una paraula, seria creixement. I sobre el futur del cau, espero que sigui molt pròsper, espero que continuï fent aquesta labor tan important que fa en el nostre municipi, i també espero que entre tots podem seguir protegint i reivindicant la importància d'un espai tan important com és el cau, espais similars a Cerdanyola, perquè realment crec que ens fan un poble molt millor. Per mi, el cau, en una paraula, és família, però no només la biològica, sinó la que crees amb gent que coneixes al llarg de la teva vida. Aventures, companyerisme i amistat. Vida plena. I llibertat. Sí.
dalt del tren, tots anem-hi dalt del tren, tots anem-hi, hi ha lloc per tota la gent dalt del tren, tots anem-hi dalt del tren, tots anem-hi dalt del tren, tots anem-hi, hi ha lloc per tota la gent. Ja sento el tren que xiula, s'apropa pel revolt. Mireu-lo com fumeja, corre tan rebent com pot. Dalt del tren, tots anem-hi dalt del tren, tots anem-hi dalt del tren, tots anem-hi, hi ha lloc per tota la gent. Dalt del tren, tots anem-hi dalt del tren, tots anem-hi dalt del tren, tots anem-hi, hi ha lloc per tota la gent. Tothom podrà pujar-hi, està molt bé de preu, la classe és la mateixa, tant si són pobres com rics. Dalt del tren, tots anem-hi dalt del tren, tots anem-hi dalt del tren, tots anem-hi, hi ha lloc per tota la gent. Dalt del tren, tots anem-hi dalt del tren.